Gràcies, presidenta. Senyor president, porten poc més de 50 dies i li volia preguntar si té vostè la sensació que estan actuant amb prou rigor, amb prou responsabilitat i amb prou sensibilitat social. Jo no hagués pensat mai que en 50 dies tindria tants exemples per pensar i acreditar que vostès no estan actuant amb prou rigor, ni amb prou responsabilitat, ni amb prou sensibilitat social. Li podria posar uns quants exemples. Però miri, li diré només dos. Vostès es van comprometre a no tocar ni metges, ni mestres, ni Mossos, compromís electoral. Però vostès ja diuen que les retallades afectaran, i de valent, a metges, a mestres i a Mossos, hi haurà menys. En canvi, hi ha capacitat financera per eliminar l'impost de successions i deixar de recaptar 400 milions d'euros. També era un altre compromís electoral. Aquest sí que el compleixen. Jo crec que això és una expressió de manca de sensibilitat social. Però permeti'm, el que ha estat de traca, ha estat aquest anticicló. Aquest anticicló que ha fet que un compromís electoral, eliminar els 80, passés a ser un debat entre conselleries, no escoltessin ni a comunitat científica, ni a professionals, ni a metges, retiressin la mesura, diguessin que no afectava la contaminació i al final aquest modest i habitual anticicló els hi fa treure els colors i evidencia precisament la seva incoherència. I és més, el no haver dit la veritat, que la mesura servia per evitar la contaminació. Per això li pregunto, com pensa garantir que el seu govern actua amb rigor, responsabilitat i una mica de sensibilitat social? Per repreguntar té la paraula l'il·lustríssim senyor Joan Herrera. Miri, senyor Mas, hi ha coses que són indiscriminades i la contaminació és indiscriminada, afecta a tothom per igual, a infants, a gent gran. Jo crec que un govern ha d'actuar amb responsabilitat i si té un programa i el programa topa amb la realitat, perquè al final acaba topant amb aquest modest i habitual anticicló, crec que un govern responsable ha de saber rectificar. Dic que a vegades fins i tot el programa de Convergència i Unió s'equivoca. I crec que seria hora que ho fessin. Vostè avui té una oportunitat. I vostè que ha dit que un govern ha de generar confiança, li dic que en 50 dies el seu govern està generant molta desconfiança. I desconfiança perquè no actua amb prou rigor, perquè actua amb el dogmatisme del programa i perquè simplement no escolta ni a científics ni a comunitats científiques. No passa res, rectifiquin. L'anticicló els dona l'oportunitat i rectificar és de savi i, com vostè diria, també de modestos.